Tarragona presentàvem una moció al plenari municipal per tal d'aturar el pla de la Budellera. És un pla contra el qual ens hem pronunciat diverses vegades i en aquest cas el que fèiem era presentar-lo al plenari municipal per tal que els grups polítics de la ciutat de Tarragona diguessin si estaven d'acord o estaven en desacord. La nostra moció, allò que defensava era que s'aturés el pla. El secretari de l'Ajuntament, Joan Anton Font, a requeriment de la portaveu de l'equip de govern i del Partit Socialista, Begoña Floria, va fer una intervenció en què ens va advertir que la presentació d'aquesta moció podria aturar, de fet va dir que aturaria, la presentació de noves al·legacions amb un termini que, tal com tothom sap, ha estat allargat per l'Ajuntament després de que alguns grups polítics fessin públic el nostre malestar pel fet de que el Josep Maria Milà, que és el regidor d'Urbanisme, tingués una participació en el pla de la Budellera de formes diverses al llarg d'aquests últims anys. Nosaltres, des de la CUP de Tarragona, vam estar durant 5 minuts parlant sobre què havíem de fer amb aquesta moció i la vam acabar retirant. Per tal que tothom sàpigui com va anar tota aquesta història, hem fet una transcripció de totes les intervencions que es van donar en aquell moment en el plenari. Aquestes intervencions són llargues, però van acompanyades d'un àudio que podeu escoltar, en què, d'alguna manera, podem acabar entenent què és el que va passar en aquells moments, ja que molta gent ens ha preguntat com és que vam retirar aquesta moció. Un cop analitzada i analitzades les conseqüències tant de la moció com de l'articulat d'aquesta moció, en el proper plenari, que serà aquest mateix mes de gener, tornarem a presentar la mateixa moció perquè pensem que tothom ha de dir si està d'acord o està en contra d'aquest pla que des de la CUP pensem que el que fa és bàsicament carregar-se bona part d'aquesta ciutat i, a més, fer unes inversions immenses dintre d'una forma d'urbanisme completament fora de lloc i completament també fora d'època. És per això, doncs, que us animem a que, tot i que és llarg, llegiu i escolteu les intervencions que es van donar en aquell moment per tal també d'entendre una mica per on aniran una mica els trets de tota aquesta història a partir d'ara.